Jo sóc Papageno, l'ocellell. Tothom arreu del món en coneix, ja siguen xiquets, joves o vells, princes, princeses, reines o reis. Faig sonar la flauta i cace ocells, que a la gàbia fique pel portell. Tots els colors veig al seu plomell, blanc, negre, verd, blau, groc i vermell. Tots els pardalets del cel són meus, per això estic feliç i content. Bueno, esta vesprada la meva germana, que és l'escriptora Mercè Climent, em va fer la proposta de fer-li la presentació del seu llibre. Al principi jo no estic acostumada a aquests events de parlar en públic, això per mi és difícil, però bé, li vaig proposar, li vaig dir que sí, que m'agradava molt la idea perquè la flauta màgica era, diguem, la música de fons que n'hi havia en ma casa. En ma casa, mon pare sempre era un tio molt cultureta de agafa este llibre, llegís això, fes lo altre, què fas llegint este llibre de 12 anys i tu ja tens que pillar una novel·la? Pues aixina. I a ma casa de fons sempre teníem òpera, de molts compositors, però la nostra preferida, la dels xiquets, era esta, perquè esta òpera de Mozart, la veritat és que té un toc infantil, un toc molt divertit, i era la que nosaltres, quan se sentia a casa, començàvem a imitar els cantants. I per això la meva germana, el fet que hagi triat la flauta màgica per a fer la novel·la no és pillar una òpera qualsevol, sinó és l'òpera de la nostra infància. L'òpera és la lluita entre la nit i el dia, la llum i la foscor, és un poc la lluita del bé i del mal. Entonces, en els personatges, diguem, bons, és que es fica comedia. Tenim el Sarastre, que és el gran sacerdot, Tamino, que és el príncep que va per la seva princesa, que és Pamina, que és filla de la mala malíssima reina de la nit. Després, com a personatge peculiar i divertit en l'òpera, surt Papageno, que és l'home ocell, que toca la flauta màgica i crida als ocells per a que vinguin a la seva gàbia. Després tenim els sacerdots, que són servidors de Sarastre, i els xiquets, que són 3 xiquets, que són els savis que guien el camí. Després, com a roïns, tenim a la reina de la nit, que ja l'ha anomenada, el Monostatos, que és el servidor de Sarastre, que primerament se suposa que és bo, però es passa al lado oscuro. I després les dames són les servidores de la reina de la nit. Com deia Joana, jo he volgut que este llibre sone, pareix una tonteria, no? Però este llibre, clar, és literatura, és de veres que funciona com a llibre sol, però si damunt este llibre te permet endinsar-te en l'òpera de Mozart, doncs un punt al meu favor, perquè aquest és un dels meus objectius, no? Normalment la música ha servit sempre per acostar-nos als escriptors, als poetes, a la literatura, com per exemple quan recitava Ovidi ens acostava una miqueta prou als poemes d'Estelles, per exemple, o Lluís Llach de Martí i Miquel Pol, però en aquest cas jo ho he fet a l'inrevés, he volgut que la novel·la ens acoste o que acosti als xiquets i als adults també a l'òpera de Mozart, perquè jo penso que és una obra fantàstica. Sí que té elements maçons, com ha comentat Joana, al final l'òpera és un camí fins a la saviesa, totes les proves que han de superar els personatges fins a arribar a la perfecció, a la sabidoria. Però també, si llevem això, és un conte de fades, on hi ha un príncep que s'enamora de la princesa, han de passar aventures, han de matar no al dragó sinó a la serp. Tenim un conte de fades de xiquets, era imprescindible que jo adaptara, o una altra persona adaptara l'òpera a una novel·la. Jo volia que fos un llibre que acostara la música i que sonara, per això Papageno està sempre cantant, ballant, per això apareixen els instruments i per això apareix aquest personatge, melodia, que fou una miqueta, a voltes jo no soc una escriptora que premedite molt el que vaig escriure, no em posi etiquetes de tot el que faré, jo soc molt intuïtiva. Sí, segurament això fa que moltes vegades em queden penjades les històries, perquè jo m'assec i ja veurem què és. Volia evitar tot tipus de violència en la novel·la, la serp no pot morir. Aleshores penses i dius, què pot passar?
pues la convertim en un cuc i va que xuta. Però és que jo anava escrivint i el cuc, clar, el cuc era una serp, el cuc no sap manejar-se com un cuc. I va enredant-se, i ostres, que fa una forma rara, que és un llaç, és una corbata, què és el que està fent? I te n'adones que és com si fora una clau de sol i ja tenia el personatge. Aquestes coses van així una miqueta màgic, igual que el final inesperat, que ja ho llegireu, com tanca, aquest cuc és algo, evidentment es diu melodia, com no, la melodia està al llarg de tota la novel·la, s'amaga, el cuc ens fa el cuquet, d'alguna manera, es cuca l'ull, sempre està, és un llibre que ha de sonar. I al final, qualla d'alguna manera, el cuc té un paper més important i també sorgir per art de màgia. Jo anava quadrant la història i al final dic, hòstia, el cuc, vaig a fer-la superredona, flipe. I jo al·lucinava a mi mateixa de dir, hòstia, que bona, sí senyora. Però, clar, això és la gràcia de no planificar-te-ho tot. Jo crec que és un poc avorrit si tu planifiques tot planificat. Vull dir, clar, n'hi ha que quadrar coses, però és molt divertit sentar-te en l'ordinador i a veure què passarà, no? Jo m'agrada també ser lectora del que escric i anar sorprenent-me del que va passant. Vull dir, per mi escriure també és pura màgia. Com naix la idea de fer aquesta novel·la? Joana ho ha dit superbé, en casa sempre s'ha escoltat òpera. De fet, una que també escoltàvem molt era Don Giovanni, que feren l'altre dia en el Teatre Calderón d'Alcoi. Aquest manuscrit narra les aventures que Tamino, príncep de terres llunyanes, visqué en un regne on feia massa temps que la foscúria ho senyorejava tot. Una història que mai no ens cansarem d'escoltar, perquè està plena de personatges insòlits, objectes màgics i escenaris sorprenents. Serem testimonis de la lluita entre el sobirà del sol i la reina de la nit, entre la llum i l'obscuritat, entre la saviesa i la barbàrie. Coneixerem Papageno, meitat home, meitat ocell, amant de les bones menges i creador de cançonetes, un ésser entranyable que es mor de ganes de trobar la seva papagena. Ens enamorarem de la princesa Pamina, bella i valerosa, que renunciarà a les pròpies arrels a canvi d'un amor total. Ens inquietarem en les aparicions de les 3 servidores de la reina Estriflamant i els seus parlaments. Però encara hi ha més, molt més, certs gegants, llunes que somriuen, paisatges impossibles, animals que ballen, proves que cal superar. I tot això adobat amb una melodia que s'amaga darrere de les roques, de les converses, de les cançons, dels balls, dels instruments musicals. T'atreveixes a endinsar-te en aquest fascinant viatge?